seguim aquí, tenim de convidat ara el Joan Asens. Anava a dir Jaume. No, Joan. Ja el subconscient m'estava fallant. Què has dit? Anava a dir Jaume Asens. Però si tu ets Jaume, per què et dius a tu mateix? Ja, no. Jaume Asens, el de l'Ajuntament. Clar, estava pensant jo. Podemos. Sí. Bé. Veus, ara m'equivoco jo. No, El Joan Joan Asens. Asens, de l'equip d'Horto Vins. Això mateix. Molt bé, a veure. Ai, del Montsant. Sílvia, la raó de que aquest bon home estigui aquí una estona és que va guanyar quin any? El 2008. 2011 tinc jo apuntat aquí. No sé, la collita del 2008. La collita era 2008 i la guia 2009. Sí. Era amb el vi Horto Vins. Horto Vins era la... Les Pujoles. Les Pujoles. No t'hem posat bé? No, pot ser... Ai, no, que no m'has posat el nom del celler i jo he llegit malament, no et preocupis. Les Pujoles 2008, any 2011, segurament. Veus, això em passa per intentar donar informació jo. Veus? Tu ets el conductor, no ets el que saps de vi. No, res, no en sé res. Llavors, Joan, la collita era del 2008 i veu guanyar el... Millor vi negre, no? Millor vi negre del 2011 a la guia. Sí. La pregunta que és molt obligada, que els hi faig a tothom que va guanyar fa uns anys, sembla mentida, però ja fa uns anys, què va significar per vosaltres guanyar el Premi de la Guia, el millor vi negre? Home, és una gran il·lusió. Sí. I ja està, i ser reconegut pel teu treball sempre és bonic. Sempre és maco. Una gran il·lusió. Bueno, és que ells fan bona feina. El Joan porta molta carrera. Sí. Des de quan portes a la fent viticultura? Explica'ns una mica. No ho sé, no me'n recordo, no vull ni pensar. Però és més enllà, del 2008? Una miqueta abans, sí. Jo crec que feia vi des de petit perquè ja li ensenya a fer vi perquè sigui el seu fill millor que ell. Ah, sí? Bueno, és tradició familiar, ja, vull dir, el meu pare també ens ensenyava de petits. I t'haig de preguntar, i com es passa aquesta passió o ja s'hereta, és genètica? No és genètica. Genètica no és, les coses no neixen, se fan, no és veritat que es neix. Et fa l'entorn i el teu... I si l'entorn és molt constant, tu seràs constant. Som d'un entorn vitícola, és molt fàcil néixer al món del vi al Priorat. Bé, també és molt fàcil que els adolescents fan allò de renegar i diuen, no, jo esto no lo quiero hacer. Però si agafa... Si jo el que et volia preguntar és què és el que li dones al teu fill que et donava el teu pare? Jo tinc una vinya que és les Tallades de Cal Nicolau, de la qual també un any vam ser premiats, que és la vinya més vella de l'Areu Montsant. Jo vaig estudiar enologia i el que tu dius de renegar, jo ja vaig renegar del Montsant, vaig dir, jo vaig a plantar, no teniu ni puta idea, vaig a plantar Cabernet i Chardonnay, que això és el millor del món. I el meu pare em va deixar plantar en diversos llocs, i em va deixar plantar amb un bon objectiu. Volguem dir, bueno, vols estar al món del vi? L'accepto i accepto la millora, però amb el picapoll em va dir, mira, aquesta vinya, aquesta és l'única que no pots tocar mai de la vida. Les Tallades de Cal Nicolau no es poden tocar. Ja ho entendràs perquè, ja ho he entès perquè, saps? Ja està. I ara el meu fill també em va demanar, el meu fill han fet des dels 3 anys un vi amb una varietat molt rara, que són uns raïms que tenen gust de maduixa. Però el meu fill va haver una temporada que quan va ser més gran em va dir xato, a Horto aquesta cosa no la feu. Jo vull fer com vosaltres, vull una vinya de veritat. Vaig arrencar un Cabernet dels que havia plantat jo per ficar picapoll negre per ell. I llavors, no sé, l'entorn... A vegades els nens es revolucionen però al revés, no sé. Sí. L'important és ser el món. M'ha fet molta gràcia allò que fan els pares, no? De dir, va, equivoca't. Vinga, va, però prova. jo li he demanat ja més d'una vegada el vi del seu fill i em sembla que l'any que ve alguna cosa portarem experimentals, no cal puntuar-los. El que cal és reconèixer que hi ha molta gent que pujarà i algun dia ens donarà molta d'alegria. Parlàvem abans amb el director general de l'Incavi. El Salvador. Sí. I m'ha dit això, de què depèn que d'aquí 10 anys estiguem aquí un altre cop parlant de vins? I m'ha dit, doncs, bàsicament ara de la gent jove. I la gent jove, com va pujant, és interessant. Perquè sí que estan intentant fer coses noves i coses interessants. Sí? No, ells diran, no sé. Pregunta'm la teva opinió, home. Home, jo no t'he estat tot el que fan a la gent jove. Tu dones classes ara, Joan? També gran opinió. No. També gran... En tot cas, jo d'això
difereixo bastant. Penso que el vi és tradició. Tradició, constància, repetició, i ha de ser una constància i una repetició que canvia, però sense que te'n donis compte que canvia. Si estem immersos en el món de la moda, sucumbirem com a zona, des de la meva visió, segurament està equivocat. I que tothom pogués dir la seva, això significa que hi ha debat i és interessant. Penso que el món del vi, el nostre món és tradició. On estem? Aquesta sala està feta de l'any passat o... No. Té uns anys. Té uns quants anyets, més que tots. Ja que és bonica... És preciosa. Ja està. Espectacular. El món del vi també és tradició, saps? Doncs, Joan, ha estat un plaer xerrar una estoneta amb tu, de parlar del teu vi. De recordar que van guanyar i que cada any guanyen i que cada any estan allà i que no hi ha manera de que treguin mal les notes. Gran celler del Montsant. Som 4 pagesos que ens vam unir per portar la biodinàmica a les vinyes, per fer l'agricultura ecològica. El Montsant, quan vam començar nosaltres 2008, érem menys del 10% de pagesos amb agricultura ecològica. Ara al Montsant hi ha més del 20%. En 20 anys és possible que s'arribi a més del 60-70%. I això és una de les fites importants per mi de Montsant, que tots els pagesos facin orgànics, que es facin... El vi és un aliment, i com a aliment ha de ser el més net possible. Fem-los orgànics, fem-los bons, i fem vi. Doncs, Joan, insisteixo, ha sigut un plaer xerrar amb tu, perquè hem fet un petit recorregut de passat, present, futur, i ha estat molt bé. Que vagi molt bé, ens seguim veient per aquí. A reveure. A reveure. Gràcies, Joan.